Centelles ha arrencat la 8ª edició de les Vesprades de Tardor aquest cap de setmana amb el flamenc tradicional de la mà de dues joves promeses exalumnes de l'Escola Superior de Música de Catalunya. Estem parlant d'Anna Brenes al cante i Toni Avellan a la guitarra al centre parroquial. Acompanyats de Jesús Campos a la percussió i de Miranda Alfonso al baile, van oferir un repertori que va portar al públic des del flamenc més clàssic fins al més avantguardista, amb composicions i arranjaments propis. Bueno, avui farem una barreja de dos projectes. Un és el meu de guitarra solista, composicions meves, i després la part d'acompanyament al cante. Una parte que tenemos en conjunto él y yo, en el que hemos cogido cantes tradicionales y le hemos dado nuestra forma, nuestro punto de vista, con arreglos personales. Y bueno, aunque son dos proyectos, realmente son cosas que siempre hacemos juntos y que nos identifican a los dos. Es como nuestro sello un poco, ¿no? Sí, representa. Lo que yo creo que le gusta al público, aparte de que creo que somos dos artistas que le damos mucha importancia a la sensibilidad y a la emoción, hacemos que esos cantes antiguos y que no son tan alcanzables para todo el mundo, que no todo el mundo los conoce, sin que pierdan la tradición y sin que pierda la forma que tenían al principio, los presentamos de una manera personal y bastante actual. El programa de les Vesprades d'aquest any segueix la mateixa filosofia que en les edicions anteriors, conservant la qualitat i programant jazz, música clàssica i joves intèrprets. Ara bé, aquest any s'ha fet un pas endavant, millorant en cada concert i portant una producció pròpia. L'edició d'enguany doncs, és un pas endavant. Les Vesprades sempre cada any hem avançat, portem 7 edicions, aquesta és la 8ª. Seguim amb la nostra filosofia, el programa és el mateix, tenim flamenc, jazz, música clàssica i joves intèrprets, de manera que nosaltres som fidels al nostre plantejament inicial. La qualitat és la que hem ofert cada any i en aquest cas és un pas endavant en el sentit de que en tots els concerts hem millorat amb alguna cosa i tenim potser un concert del qual potser n'estem una miqueta més orgullosos, que seria el de clàssica amb la flauta màgica. Que això sí que és una producció pròpia i aquí hem fet una feina molt, molt important. La situació política que està vivint actualment Catalunya també afecta a les Vesprades de Centelles i per això s'ha decidit fer un canvi del concert de dissabte que ve. Aquí tenim una situació política que evidentment existeix, és una realitat, i nosaltres com a festival hem de ser una eina hem de ser una eina per la societat i per ajudar que tot funcioni. Hi ha una manifestació confirmada. Llavors el concert que teníem de la flauta màgica el dia 26 el passem el diumenge 27 al dematí a 11:15. Tindrem dos concerts el mateix dia, un el fem al matí amb la clàssica i després a la tarda tindrem el concert de jazz amb el jazz cubà de la Yadira Ferrer. Jo crec que no té per què ser un problema, és una oportunitat. Nosaltres volem ser un festival que doni un servei al poble i entre tanta confusió, tal com hem dit en la nostra editorial, doncs les Vesprades de Tardor són una petita illa enmig de l'oceà de negativitat, podem dir-ho així, en el que doncs, ens podem apoyar i podem tenir una miqueta d'aire.